Hallo, wir sind Laura und Julia. Hallo! Wir sind Ria, Isona und Morena. Hallo, sóc la Rosa i vaig estudiar alemany des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat com a primera llengua a l'Institut Jaume Balmes. Hola, em dic Clara i vaig estudiar alemany com a primera llengua al Balmes des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat. Hola, em dic Elisenda i sóc exalumna a l'Institut Jaume Balmes. Hallo, Biguets! Som l'Adrià La Pia. i el Narcís. Hola, bon dia. Em dic Naia i faig aquest vídeo per dir-vos que estudieu alemany. De fet, que estudieu moltíssimes llengües perquè aprendre qualsevol llengua és aprendre una nova manera d'entendre el món, de veure'l, una nova cultura, una nova manera de llegir el dia a dia. Però en concret l'alemany és una llengua preciosa, que és molt més fàcil del que realment sembla. Veus paraules llarguíssimes que dius, això no ho entendré mai, però tenen moltíssima lògica, és una llengua preciosa. Per mi, escollir alemany ha sigut una de les decisions més importants que m'ha obert moltes portes tant acadèmiques com professionals. I també és una època de l'institut de la qual em guardo molt bon record. L'única paraula que saps dir en alemany és Kartoffel i vols aprendre a comunicar-te, doncs aquesta és la teva oportunitat per apuntar-te i aprendre amb altres alumnes que comparteixen l'interès per la llengua i, a més, en ser un grup més reduït que en altres llengües com l'anglès o el francès, obtens un tracte i un aprenentatge molt més proper amb el professorat. A més, tot allò que s'aprèn a classe tens l'oportunitat de poder aplicar-ho en el món real, ja que nosaltres vam tenir l'oportunitat no només d'anar a Hamburg, que desgraciadament se'ns va cancel·lar per la Covid-19, sinó també a Berlín. El nostre grup d'alemany era un grup gratuït i això ens permetria aprendre l'idioma d'una forma molt més personalitzada. També això causava molta cohesió dins del grup mateix, perquè són companys, són amics que t'acompanyen tota l'època de l'institut i amb els qui te'n vas d'intercanvi. Els intercanvis és el millor de fer alemany al Balmes, perquè a mi em van permetre viatjar en una època en la que no ho podia fer gaire i a més també m'han donat molta seguretat a l'hora de viure fora. Volíem destacar la pinya que vam fer amb el grup classe i amb els professors i sobretot l'intercanvi a Alemanya que vam fer, en concret a Hamburgo, a tercer d'ESO, que ens va encantar i ens va permetre conèixer una nova cultura i sobretot practicar molt l'alemany. En el meu cas, l'alemany m'ha obert tant portes en el món personal com en el laboral i justament aquest any he decidit reprendre l'estudi per poder, quan arribi a tercera carrera, anar-me'n d'Erasmus. Gràcies a l'alemany he pogut fer, o vaig poder fer un Erasmus durant la meva època universitària a la ciutat de Múnich, ciutat en la que després hi he fet un màster i ara hi estic vivint. A nivell laboral, t'obren moltíssimes portes. De fet, jo estic treballant aquí en Barcos i la majoria de gent que ve parlen o anglès o alemany. I res, la meva germana també viu a Suïssa, ella treballa de microbiologia, una cosa totalment diferent que jo, però també treballa en alemany suís, i les dues vam estudiar al Jaume Balmes amb la Cristina. Jo penso que l'alemany m'ha obert moltes portes, sobretot laborals. Per exemple, he aconseguit diverses feines d'estiu gràcies a parlar alemany. Per exemple, treballar en un casal d'estiu amb infants alemanys o en colònies d'estiu d'immersió lingüística. A més, ara mateix estic visquent a Alemanya, a Hamburg, treballant d'assistent de conversa en un institut. Personalment, parlar alemany m'ha obert moltes portes a nivell laboral. Per exemple, ara estic treballant com a docent d'alemany en un institut. També m'ha donat moltes oportunitats per créixer a nivell personal, no només a través dels intercanvis que va organitzar el mateix institut, sinó, per exemple, fa 2 anys vaig tenir l'oportunitat de marxar a viure un any a la ciutat d'Aachen, a Quisgrà, i treballar en un institut com a assistent de conversa. En resum, jo recomano moltíssim fer alemany al Balmes perquè en un món globalitzat com en el que vivim, l'anglès és importantíssim, però és un idioma que el podràs aprendre sempre i que sempre tindràs moltes oportunitats per aprendre'l i per practicar-lo. Però precisament en el context internacional d'avui en dia el que marca la diferència són tots aquells idiomes més enllà de l'anglès, no? I l'alemany, en definitiva, t'obrirà moltíssimes portes. Jo animo a tothom que pugui no només estudiar idiomes, sinó sobretot l'alemany, a perdre-li la por, perquè un cop ho superes és una llengua, ja et dic, espectacular. Que nosaltres vam decidir estudiar la llengua alemanya des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat.
i que és una experiència que us recomanem moltíssim, que us animem a que sigueu valents i valentes, que proveu coses noves i que de ben segur que no us en penedireu. Ens hem passat 6 anys junts fent alemany al Balmes. Fèiem de tot, activitats, vídeos, cançons... I fins i tot vam fer un intercanvi a Berlín. Va ser una experiència encantadora. Us recomano a tots i a totes que us apunteu a alemany i que no li tingueu por l'idioma, que no és tan difícil. Us animo a tots i totes a apuntar-vos a les classes d'alemany. Com diuen els alemanys, ich drücke dir die Daumen, que vol dir molta sort i ànims en alemany, que és molt bonic. Veniu i apunteu-vos a alemany! Serà molt divertit! I fareu molt bons amics. Tschüss! Tschüss!